Esquerra Republicana a Vilafranca considera que el centre cívic de l'Espirall no hauria d'anar a la plaça Doctor Bonet, ja que considera que farà desaparèixer un espai cèntric d'aquest barri. Pensen els republicans que s'hauria de buscar una altra ubicació que no representés una pèrdua per l'Espirall. I com a exemple ha posat el regidor Pep Calar que ningú es pot imaginar fer un cap a la plaça mateix de la vila. Després que la setmana passada l'equip de govern expliqués el seu projecte de construcció del centre cívic de l'Espirall a la plaça Doctor Bonet, el grup municipal d'Esquerra Republicana ha mostrat el seu desacord. En veu del seu regidor, Pep Calar, ha explicat que són contraris a una proposta que farà perdre un espai obert i cèntric al barri, a canvi de la construcció del centre cívic. Pensen des d'Esquerra que s'hauria de buscar una altra ubicació que no representés una pèrdua per l'Espirall i, com a exemple, posava Calar que a ningú se li acudiria fer un cap a la plaça de la Vila. I com no entendríem que a la plaça de la Vila es fes un cap, suposo que trobaríem millors emplaçaments, doncs tampoc té cap sentit que l'espai més cèntric d'un barri serveixi en lloc de per promocionar-lo, per fer-lo una gran plaça, doncs s'ocupi mitjançant un edifici de 1.000 metres de planta, que és el doble del que ara ocupen unes barraques, uns locals que hi ha que estan per derruir, no? Calar ha recordat que ells proposaven aprofitar l'espai del Mercat de la Pelegrina i que no entenen que traslladar les poques parades que ara hi ha fos una dificultat afegida ni molt complicada. Des d'Esquerra demanen a l'equip de govern que es pronunciïn de manera global sobre tots els equipaments del barri i que no ho facin d'un en un. De moment, comentava Calar, ja fan perdre una plaça al barri i en pocs dies s'hauran de pronunciar en què fer a l'actual mercat quan marxin els bombers, si és que el mercat es trasllada allà o no. D'aquí 2 dies ens hauran de dir què pensen fer amb el mercat, si el pensen situar en el mateix lloc o en un altre, etc. Amb la resta de coses. Nosaltres la solució que vàrem proposar era una solució integral de tots els equipaments en els millors llocs. Per tant, no ens serveix una solució que és parcial i oblida tota la resta de coses, perquè després què farem? Al lloc on hi ha el mercat pensen fer el mercat, que ja sabem que no hi cap pel que fa a metres, o si el pensen passar on hi ha els bombers, què faran en el lloc on hi ha el mercat? Una plaça per intentar contrarrestar la pèrdua de la plaça Doctor Bonet. Per tant, dividirem aquest espai central i perdrà precisament centralitat. Des d'Esquerra apunten finalment que caldrà veure també els costos d'aquests projectes, ja que cal tenir clar, diuen, que si el centre cívic es fa a la plaça del Doctor Bonet, s'haurà de contemplar en el projecte de construcció de l'aparcament soterrat, ja que és diferent que a sobre hi hagi d'haver un equipament o una plaça.